Gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos avui. Són dies i hores que us tenen molt atrafegats amunt i avant, per tant us agraïm que estigueu aquí per escoltar un posicionament, que és un posicionament compartit, que és el d'una coalició formada per Guanyem, Badalona en Comú, Esquerra Republicana i Avancem Més. L'estructura d'aquesta compareixença, d'aquesta roda de premsa, primer jo faré una primera valoració més de context i seguidament doncs, la nostra candidata, la Dolors Sabater, doncs, farà una mica el posicionament ja de cara al ple d'investidura. Per tant, comencem i després, doncs, evidentment, respondrem les preguntes que considerem. Per tant, començo jo amb el context i el primer context és un context temporal. Estem a hores d'ara, ja podem dir que a menys de 24 hores d'un ple d'investidura, que és un ple d'investidura com els que tots els que es desenvoluparan arreu del país, que marcarà la ciutat, en aquest cas Badalona, els propers 4 anys. Per tant, és un moment greu, és un moment transcendent, és un moment en què han de passar moltes coses i que són coses que tenen una implicació importantíssima en la vida dels veïns i veïnes de la nostra ciutat. En aquest context, la formació que nosaltres representem és, perquè així ho van decidir els ciutadans i ciutadanes de Badalona, la primera força d'esquerres de la ciutat. Això és el que va sortir de les urnes el 26 de maig. I això no ha canviat, evidentment. Què ha passat entre aquest resultat del 26 de maig, primera força d'esquerres i el dia d'avui? La nostra formació que té aquest lideratge en un govern alternatiu, perquè recordem una informació que nosaltres tenim molt present i que jo crec que és important recordar. 2 de cada 3 badalonins estan per governs que assegurin una Badalona no captiva de les polítiques que estan vorejant i en molts casos traspassant, perquè malgrat el senyor Xavier Albiol va fer una campanya molt blanca, molt polite, la veritat és que en els 4 anys precedents havia donat mostres que aquesta política i aquests plantejaments xenòfobs estaven en la seva agenda política, doncs 2 de cada 3 badalonins estan per un govern fort, un govern estable que contingui això, i que contingui això en projecte de ciutat, en projecte contra la desigualtat, en projecte pels grans reptes de la nostra ciutat. 2 de cada 3 badalonins, això és 26 de maig, és el que surt de les urnes. Amb tot això, nosaltres en aquests dies, des del 26 de maig fins avui, 14 de juny, hem treballat i ens hem mogut. Hem treballat i ens hem mogut per assegurar que els nostres 7 regidors podien reforçar-se amb més formacions. Ara fa una estona, el regidor de Junts per Catalunya, qui agraeixo perquè em sembla que està aquí, sí. El posicionament que ha fet doncs, també està per aquesta aposta i confiem també que en aquí, perquè no ens podem imaginar que sigui d'una altra manera, els altres companys d'esquerres i que també van treure representació a Badalona en Comú també sumin en aquesta aposta. Però més important que això, i això també ho detallarà seguidament la Dolors, nosaltres en aquests dies ens hem mogut i hem fet propostes i hem intentat trencar el bloqueig amb què ja en campanya, però també en l'anàlisi post-campanya, es va instal·lar el Partit Socialista. Hem fet això i hem posat diferents propostes damunt la taula. Ens hem mogut, hem estat generosos. I malgrat això, continuem en aquest bloqueig. Un bloqueig que lamentem profundament perquè posa en risc el projecte de ciutat. I això entenem que ni és el que volem nosaltres, ni és el que la majoria de ciutadans i ciutadanes d'aquesta ciutat van dir el 26 de juny. I estem en una situació de bloqueig que no és responsabilitat nostra, perquè nosaltres ens hem mogut, sinó que és responsabilitat del Partit Socialista. I demanem, i això és el que surt de l'assemblea ahir d'Esquerra Republicana, i en tot cas la Dolors explicarà també la de Guanyem, demanem que mantinguem aquesta línia, que mantinguem la línia de buscar l'acord estable a favor de la ciutat, que sumi i que respongui als interessos i allò que va determinar la ciutadania amb el seu vot el 26 de maig. Demanem això i li demanem a la força que tenim davant i que no s'ha mogut, que continua bloquejant i que continua bloquejant. Nosaltres no bloquegem, perquè nosaltres ens hem anat movent
i hem estat generosos, i ens queden unes hores, que ja són menys que un dia, que ja són menys que 24, però ens queden unes hores. I com que ens queden unes hores, les volem aprofitar al màxim. I això és el mandat de l'Assemblea d'ahir d'Esquerra Republicana, aprofitar fins a l'últim minut pel bé de la ciutat. Jo una mica el context que us volia marcar i el posicionament explicar-vos també d'Esquerra Republicana és aquest, com que es veieu la pregunta, doncs, si hi ha algun dubte, doncs ja l'aclarirem. I passo la paraula a l'Ús. Molt bé, doncs, per concretar una mica aquests passos que hem fet i reafirmar el que explicava ara l'Oriol Lladó, de que siguent la força que més votada per liderar aquesta alternativa a un govern del Partit Popular, nosaltres ens hem mogut, hem sigut generosos, hem plantejat alternatives, hem plantejat possibilitats, però a l'altre costat no hi hem trobat ningú. La taula ha estat buida. El PSC no ha volgut escoltar, no ha volgut posar-se a seure, a treballar sobre aquestes propostes. I són propostes que representen un esforç, que representen generositat, que representen una voluntat de posar la ciutat per davant de qualsevol altre interès. Hem plantejat alcaldies alternatives de 2 anys i 2 anys. Hem arribat a plantejar que si realment el que frenava semblava que no, la persona, no, la persona de Dolors Sabater, alcaldessa, era el que semblava que frenava la possibilitat d'un acord, doncs hem arribat a plantejar-nos i a plantejar aquesta possibilitat de, doncs, que no fos aquesta persona, que hi hagués un pas al costat i que hi hagués una altra persona de la Badona Valenta que fos la que el candidat que representés aquesta. Res del que hem fet, res ha estat escoltat, res ha estat treballat, han passat els dies, han passat les hores, hem treballat amb discreció, hem evitat titulars, i ho sabeu molt bé, perquè ens heu estat buscant, hem evitat titulars que poguessin espatllar el clima de confiança i de discreció i de negociació que necessitàvem, però no hi ha hagut cap gest, cap pas, i evidentment les nostres assemblees ens fan un mandat. Evidentment, analitzem quina és la situació, analitzem quina ha estat la responsabilitat nostra de buscar aquestes alternatives, de buscar aquesta negociació, i quina ha estat la passivitat absoluta del Partit Socialista, i les nostres assemblees ens debaten i ens encomanen un mandat, que és el que ara jo us traslladaré, i és senzillament que atenent per respecte a la voluntat dels votants, tant dels votants com de les nostres assemblees, respectivament, la d'Esquerra Republicana Avancem Més, la de Guanyem Badalona en Comú, nosaltres demà presentarem la candidatura de Dolors alcaldessa, la candidatura de la Dona Valenta d'Esquerra Republicana Avancem Més, Guanyem Badalona en Comú, que és la que a dia d'avui, a hores d'ara, té majoria de vots assegurats de totes les forces alternatives al Partit Popular. I per tant, reafirmem que farem aquesta postulació de la candidatura i reafirmem que queden hores i que si el PSC, que serà qui assumirà la responsabilitat si això no tira endavant i el govern queda en mans del Partit Popular, serà responsabilitat de no haver-se mogut el Partit Socialista, que té possibilitats encara de moure's, perquè nosaltres estarem amb la porta oberta per negociar fins al darrer minut. Si voleu fer alguna pregunta. Sí. Aquests 7 regidors de la coalició, a part de presentar-vos, entenc que llavors votaran la vostra candidatura? Evidentment. Ah. Evidentment. Set nostres i un. I esperem sumar-ne més. Heu parlat amb els comuns per aconseguir aquest suport? Hi ha hagut negociacions també amb els comuns, hi ha reunions pendents. En principi, la proposta que ells feien era
que primer hi hagués un acord, hi hagués un moviment d'entesa entre la Badalona Valenta i el Partit Socialista, i també ells ja manifestaven fa uns dies que si s'apropava la data i no hi havia hagut moviment, doncs també haurien ells de plantejar-se què feien, no? Perquè el que és evident és que nosaltres ens hem mogut, però el Partit Socialista no és que no s'hagi mogut, és que ni tan sols ha entrat a explorar aquestes possibilitats que els hem posat damunt la taula, ni tan sols les ha dialogat i les ha, no? O sigui, tot ha dit, les ha rebutjat d'entrada sense ni tan sols seure a treballar-les, no? I per tant, doncs, nosaltres ens sentim legitimats per presentar aquesta candidatura i per defensar el que vam defensar durant la campanya electoral i atenent els resultats de les eleccions. Tenint en compte el context de les opcions que heu descrit, haver ofert a compartir l'alcaldia, haver ofert que Dolors fes un pas al costat perquè ell sigui un altre candidat, no sé si ara en menys de 24 hores teniu realment l'esperança que es torni a obrir un diàleg que no ha existit en aquests 15 dies. Home, això és gairebé impossible, no? En el sentit de com ells ho han plantejat, però nosaltres continuem amb la porta oberta de poder parlar, de poder seure a parlar, però és evident que hi ha algunes possibilitats que tècnicament ja tenen les hores comptades, és a dir, que evidentment el temps amb una negociació és un factor important. Nosaltres portem molts dies, estem a 14 de juny i des del 26 de maig, el mateix 26 de maig, jo vaig a trucar al senyor Pastor, vaig trucar a la senyora Ida Llaurador, vam parlar amb el senyor Torrents, o sigui, aquest lideratge per buscar alternatives l'hem mogut. Per tant, és evident que a cuita corrents, amb les hores que queden, o ells es mouen de seguida i plantegen poder seure amb seriositat ja, o les hores corren. Però reitero que nosaltres seguim oberts a negociar, però amb la proposta de Dolors alcaldessa com a cap de llista de la Badalona Valenta. I si aquestes negociacions no prosperessin en les properes hores, és a dir, que es mantingués tota la situació que s'ha produït en els últims 15 dies i demà arribeu al ple i no hi ha cap acord perquè es fessin a tu alcaldessa, els vots de Guanyem i Esquerra aniran a favor d'Àlex Pastor per impedir que el Biol sigui alcalde? No. Qui ha d'impedir que el Biol sigui alcalde és el Partit Socialista. Qui ha d'impedir que això passi és el Partit Socialista, és el que ho té damunt la taula i és el que ho ha d'impedir, el Partit Socialista. Per tant, les negociacions serien ja amb la candidatura seva com a alcaldessa, és a dir, la proposta d'aquesta de compartir... Però, per exemple, el del dos mesos, el de dos anys i dos anys és un tema que podem, evidentment, en podem parlar, però penseu que ara ja només estem parlant de la investidura, perquè el que nosaltres volíem, i per això vam començar des del dia 26, i de fet, si fem la comparativa amb fa 4 anys, quan vam fer el mateix, no? Vam fer una coalició, un acord, per evitar que el PP governés a la ciutat, a dia d'avui teníem tancat el programa, les prioritats de ciutat, és a dir, és molt trist, no?, que a dia d'avui estiguem només encara pendents de la investidura quan no hem pogut parlar de res, ni de programa, ni de prioritats, ni de res. I la ciutadania, nosaltres aquí, apel·lem, no?, a aquesta responsabilitat per fer un bé a la ciutat i, per tant, demanem al Partit Socialista que es mogui, que segui i que fem com hem estat fent amb tots aquests dies, amb discreció, i és que les negociacions no les hem de fer a través de la premsa, sinó que les hem de fer asseguts a la taula. I, en tot cas, parlarem de tot asseguts en una taula. Però això, de moment, és el que... Si ho passa al costat que ha portat
que s'havíeu ofert de fer. No sé si podríeu concretar si aquest pas el fa donat de Díez perquè renunciés a l'acte de regidor o perquè fos un altre candidat, en aquest cas, de llavors un PP que només es pot presentar. O sigui, com s'havia concretat aquesta possibilitat que fes un pas al costat? No, la possibilitat s'havia obert, nosaltres com a assemblea es vam aprovar explorar aquesta possibilitat i aquesta possibilitat que té una complexitat, evidentment, no? Perquè hi ha tota una sèrie de requisits que s'han de fer, estava supeditada a poder-la seguir explorant i a poder-la materialitzar, a que hi hagués a l'altre costat una receptivitat perquè això tingués algun sentit, perquè si no tenia cap sentit no calia seguir-la explorant. Llavors, d'alguna manera, aquesta possibilitat que va estar oberta amb tots els seus matisos el seu dia, el fet de que per part del PSC no es recollís i no es materialitzés en cap mena de compromís, doncs és una possibilitat que ja no s'ha pogut seguir explorant aquests matisos que vosaltres plantegeu. Hi ha possibilitat que s'explori durant les properes hores, si el PSC fa un pas? Aquesta hauríem de fer consultes, no tindríem en aquest cas la concreció de què es materialitza això, si seguim. Podem parlar-ne, però tenim tota la informació que tenim és que és una possibilitat que ells van descartar d'entrada. O sigui, nosaltres hem dit que no hi havia ningú a la taula, però és que les possibilitats que nosaltres hem posat damunt la taula van dir que no. Van dir que no. Val? Per tant, això, diguem, això forma part d'una pantalla passada, no?, que vam treballar, que nosaltres us expliquem perquè entengueu fins a quin punt nosaltres ens hem mogut. Perquè veieu fins a quin punt hem fet l'esforç de generositat i de posar la ciutat per davant i fins a quin punt aquesta possibilitat doncs ha estat exposada. El PSC no l'ha recollida, i per tant ja no ha seguit aquest curs. Us l'hem explicada com a exemple que fins a quin punt nosaltres en discreció hem exposat propostes concretes que el PSC no ha acollit. I per tant és el que ens porta, i reafirmo, no? Ens porta a dir que el mandat que tenim actualment, d'ahir les nostres assemblees es van reunir i analitzant tot el que hi ha hagut, tot el que hem fet, totes les respostes que hem tingut o no respostes, hi ha una única decisió, que és que nosaltres presentem la candidatura de Dolors Alcaldessa, presentem la candidatura de la Badona Valenta i que igualment estem oberts a seguir treballant i en escenaris com aquest de compartir alcaldia, ja estem oberts a poder-ne parlar. Entenc que l'escenari de l'alcalde 4 anys no l'ho plantejat en cap moment de la negociació. I entenc també que totes les ofertes passaven per fer un govern fort de 15 regidors, no? Badalona, tant si eren 2 i 2, com si era curs alcaldessa, és correcte? Podem parlar del que és la nostra voluntat, però quan en una taula... Sí, jo parlo de part vostra. Quan en una taula no hi ha una resposta, no? No hi ha al costat, no hi ha algú que estigui disposat a treballar en una negociació, evidentment, la negociació es va construint, no? I els detalls es van construint a mesura que vas parlant. Quan no hi ha aquests detalls... No es però pot... 4 anys de l'Infrastor no s'ha plantejat en cap moment, per part vostra, entenc? No. I el govern sempre, qualsevol escenari plantejat, era sempre un govern platans, no? Entenc també. Sí, hi havia la investidura i el govern, evidentment. Això és el que s'ha explorat i això és el que no hi ha hagut terreny per poder-ho treballar. Perdona, tenint en compte que s'ha rellogat el PSC, el que expliqueu, penseu realment que heu tingut voluntat de negociar una cosa, si ha dit, com a regidor sistemàticament, que no ha dit, inclús que tu una cosa. I segona, si aquesta decisió del PSC pot formar part d'una operació més àmplia que supera Badalona, no? Tot el que està passant a Barcelona, les relacions amb Esquerra i el PSC. La lectura crec que és molt clara, no? El PSC no s'ha mogut, el PSC ha posat unes línies que no s'ha flexibilitat de poder-les negociar, no ha entrat
no ha estat receptiu a tots els moviments que hem fet per poder aconseguir això, i per tant nosaltres avui aquí el que diem és bàsicament dues coses, que el que passarà demà no serà responsabilitat nostra. Nosaltres apel·lem a la responsabilitat del Partit Socialista a que, doncs, si de veritat vol fer cas al que va dir la ciutadania, de que dos de cada tres veïns i veïnes de Badalona no volen un govern del Partit Popular, per fer-ho possible encara són a temps de sumar-se a fer-ho possible, perquè aquest és el mandat de les eleccions del 26 de maig, que dos de cada tres veïns i veïnes no volen el Partit Popular. Perquè no sigui el Partit Popular, el Partit Socialista s'ha de moure. I perquè es mogui, doncs, li queden poques hores, i nosaltres estem a disposició de seguir parlant, però evidentment no tenim el mateix marge de treball que teníem fa una setmana, però estem aquí i en tot cas és amb ells amb qui treballarem amb les possibilitats de que això estigui endavant. Per tant, nosaltres, si aquesta ciutat acaba governada pel Partit Popular, no serà responsabilitat nostra, no serà responsabilitat nostra, i tenim encara unes hores perquè el PSC es mogui i puguem solventar aquest problema. La pregunta que tinc fet per la segona, de si és una situació que s'inscriu en un marc, un text general... Bé, evidentment podem analitzar, no? No tenim dades concretes per saber si el PSC s'ha mogut en clau local o en clau nacional o en clau estatal. Nosaltres els hi vam demanar, quan vam començar després de les eleccions, que per favor posessin la ciutat de Badalona al centre del seu objectiu, que no mercadegéssim en temes de composicions a nivell nacional i a nivell estatal, però no en tenim, diguem, la certesa. No sé si vols comentar. No sé si us fa por que les conseqüències que pot tenir l'esquerra per guanyar amb el fet que el Guió acabi sent alcalde, tenint en compte que sempre s'ha plantejat com el gran escenari a evitar, en el sentit que això no s'entengui la decisió de poder investir gestors. És que nosaltres encara no hem perdut l'esperança de que ho puguem evitar. És a dir, nosaltres estem aquí, ja ho he dit, i hem demostrat que som els que ens hem mogut més a nivell de fer un esforç de generositat, d'esforç d'imaginació per buscar escenaris possibles, i som els que hem liderat aquesta capacitat de trobar aquests escenaris, i per tant, fins i tot, encara que no quedin ni tan sols 24 hores, tenim encara l'esperança de que això es pugui evitar. Tenim encara l'esperança de que el PSC, doncs, es mogui i eviti el que ara en aquests moments sembla inevitable. Entenc que l'Assemblea no veu plantejar altres escenaris, perquè sortiu amb un mandat molt clar. No sé si veu plantejar opcions com que a última hora s'hagués de retirar la vostra postura, renunciar, acabar votant un altre candidat com el Pastor per evitar que el Vidal fos alcalde. No es va votar això ahir a les assemblees. No, el que nosaltres estem parlant és el mandat que ens han donat les nostres assemblees. El mandat de les nostres assemblees ha sigut claríssim. Som organitzacions que ens devem, no, a la confiança no només dels votants, sinó també de les nostres assemblees. I les nostres assemblees ens han fet un mandat molt clar. I el mandat és aquest. I per tant, això és el que avui fem públic i expressem. Som moviments que mana l'Assemblea. Per tant, no es va plantejar aquest escenari ahir. L'escenari plantejat és insisteixo, ho ha explicat molt bé la Dolors. Som la primera força d'esquerres, hem tingut aquesta capacitat d'anar sumant altres suports i sobretot hem demostrat amb fets, posant a la taula de negociació alternatives, com trencar aquest bloqueig. Clar, el que demanem al Partit Socialista és que es mogui respecte a això, perquè moure'ns ja ens hem mogut nosaltres. Que es moguin. I si al final acaba passant el que ningú vol, tampoc la ciutadania. Tampoc la ciutadania. Però ells hauran d'explicar, ells sí que hauran d'explicar a la ciutadania. Perquè sis regidors
bloquegen un nombre clarament més gran de regidors i 6 regidors, des de l'inici, comencen amb una posició impossible per la resta de contrapart amb qui han d'arribar a un acord. I a on porta això? Ells són ells que hauran d'explicar això. I no, no ho tindran fàcil. Nosaltres sí que podrem explicar a la ciutadania. Potser ho haurem d'explicar amb dolor i ho haurem d'explicar amb tota la ràbia del món. Tota, i la indignació. Però podrem explicar a la ciutadania que vam intentar-ho. Que vam intentar-ho quan ens vam presentar plegats. I que vam intentar-ho en el procés de negociació movent-nos i sent generosos. Haurem d'explicar-ho ells, jo crec que no ho tindran tan fàcil. I jo espero que en aquestes hores que queden, doncs això ho tinguin clar per responsabilitat. Perquè al final també ells tindran una dificultat en explicar això a la seva gent, perquè la seva gent no vol això. La seva gent no vol això. Jo crec que la majoria de ciutats, de ciutadans i ciutadanes de Badalona vol un govern d'esquerres fort, estable i que pugui abordar els problemes que té la ciutat. Això és el que vol la gent. Són ells qui estan jugant amb foc. Són ells qui estan jugant amb foc. I això, que ho veiem d'inici, que ens semblava un posicionament doncs, inicial de marcar uns límits, el que estem veient amb esglai és que això ens estem acostant al dia D i es manté. Per això fem aquesta crida a la responsabilitat. Jo parlo que en les posicions parlava d'un candidat alternatiu a Dolors Sabater. Quina és la candidata? Es va concretar un candidat? No, ja he explicat, que aquest escenari, no? Que era un escenari extrem, no? Un escenari extrem per a la nostra organització, es va arribar a plantejar explorar-lo com una mesura per demostrar la generositat i la voluntat de poder seure i fer aquest govern alternatiu, fins i tot amb un esforç de generositat com aquest. Aquest escenari extrem que nosaltres vam provar a poder-lo plantejar és el van menystenir absolutament, i en el moment en què el van menystenir absolutament i que no el van explorar i que no van, ja no va permetre que concretéssim, evidentment, que diguem, el que requeria això és que seguís havent-hi el lideratge de la Badalona Valenta, evidentment que el lògic, no? És el següent candidat, però és que no vam arribar, ja no va haver-hi aquesta possibilitat perquè ells van, diguem, no, van menystenir absolutament aquesta aposta de generositat. Per tant, això ja no va prosperar l'anàlisi de què portava i de quines maneres i com es podia fer. Per tant, aquesta és una pantalla passada. Però on estava disposada a arribar? O sigui, a renunciar a l'acte? O sigui, si legalment, si en canviat una altra persona, podies quedar-te de regidora? No és la llei que permet. Va, en principi... El sacrifici pensava on estaves disposada. En principi sabíem que aquesta era una aposta igualment arriscada, val? Perquè hi ha un fet concret, que és que qui, durant un ple municipal, qui té les regnes del que passa en aquell ple és el president d'edat. I per tant, diguem, si això no es feia amb temps, el president d'edat té la capacitat de dir que no accepta amb una última hora. És la primera autoritat. Val? És el senyor Riera. Val? Per tant, és evident que això ja donava per segur que una improvisació d'última hora podria ser bloquejada. Però diguem, jo crec que aquests detalls no tenen massa importància perquè el que és una realitat és que aquesta possibilitat que expliquem per demostrar fins a quin punt nosaltres hem sigut responsables de cara a la ciutat i fins a quin punt nosaltres hem jugat amb aquesta responsabilitat posant, no, un exercici de generositat molt gran a les mans a la taula de la negociació, aquest menysteniment absolut respecte a un gest com aquest per nosaltres, no, i l'expliquem aquí públicament perquè demostra tant la nostra generositat i el fet que ens hem mogut com fins a quin punt el PSC doncs, no ha estat disposat a aprofitar, a treballar i a moure's en aquesta línia. Vale, escolteu, pateixo perquè em sembla que hi ha una altra roda de premsa en espera, no? O sigui, a la cua. Sí. Per tant... Voleu fer una mica en castellà? Doncs, moltes...